Hola, en aquest tutorial veurem la funció de la compleció ràpidament en 4 minuts. Primer de tot, hem d'activar el seguiment de la compleció, després la compleció de l'activitat i finalment el progrés de la compleció, les barres que podem activar. Bé, com he dit, primer de tot s'ha d'activar el seguiment de compleció dins dels paràmetres generals del curs Moodle i sempre ens hem d'assegurar que posi sí i també es poden mostrar les condicions de compleció de cada activitat. Si això està activat, sortiran sempre a la dreta de cada activitat. També recomano sempre, dins d'aparença, assegurar-nos que el llibre de qualificacions estigui visible per als estudiants, que posi un sí. Des els canvis i visualitza. Ara, dins d'aquesta unitat, tinc unes quantes activitats i la compleció de l'activitat és el segon pas. Es troba dins dels paràmetres de cada activitat. Això és un qüestionari i aquí poso paràmetres. Com que ja tenim activada el seguiment de compleció, doncs dins de cada activitat i recurs surt normalment la compleció de l'activitat, que és on nosaltres podem posar les condicions perquè aquesta activitat estigui completa o aprovada, etc. S'ha de col·locar aquí i això va també lligat una miqueta a les qualificacions, als criteris de qualificacions que posem aquí. Des dels canvis, torna al curs. Bé, ja hem vist que tinc una sèrie de tasques diferents, un glossari, un quiz, un fòrum, una pàgina web que han d'entrar i veure, un link, i cadascuna té una condició de compleció de l'activitat. Ara podem activar, al mode d'edició, les barres de progrés de compleció. Per això hem d'activar aquí el mode d'edició, obrir el bloc lateral dret, afegir un bloc, buscar progrés de la compleció i ara veieu que tenim aquí aquest progrés de la compleció, que són les activitats que estan aquí. En blau són les que no estan fetes, verd les que estan fetes i taronja serien les que encara no s'han acabat de fer. Aquest progrés de la compleció el podem també modificar, podem configurar aquest bloc i podem clicar aquí i posar les activitats segons l'ordre en què van sortint dins del curs. Això és recomanable. Després, emprar icones de la barra. Jo sempre clico que sí. Mestra el percentatge als estudiants, això és opcional. I en mostrant més, molt important, aquí podem seleccionar, si teniu grups separats dins del Moodle, podeu seleccionar aquesta barra per un grup i preparar una altra per un altre grup. També podem posar títols alternatius. Com títol alternatiu he posat tasques d'avaluació contínua. I després podem afegir les activitats que volem que estiguin incloses dins d'aquesta barra. Per defecte surten totes les activitats amb criteris de compleció definits, però si volem preparar una barra específica perquè volem dividir el nostre curs en unitats, en lliçons o per habilitats, podeu crear barres per cada tema. Poseu aquí el títol i després posem activitats seleccionades i es poden seleccionar manualment. Si jo selecciono aquestes dues, puc dir aquestes dues vull que entrin dins d'aquesta unitat. Es poden crear tantes barres com vulguem. Ara torno, des dels canvis. I ja, com veieu, tenim aquí la barra de tasques d'avaluació contínua. I nosaltres podem veure el resum dels estudiants també. Aquí es veuria de cada activitat. Com que no tinc estudiants aquí, és un curs mostra, però us recomano entrar perquè és molt agradable per visualitzar fàcilment quins alumnes han fet les tasques i quins alumnes no. Bé, això seria tot. Adeu.